Sí, tío, ¿no? Bueno, yo aniré obrint i senyalant coses, ¿vale? Mira, primer se quedem un rato així, de tensió, o de tranquis, no? Dimarts 31 per ordre de Jesus Christ en el Dog Club carrer Jesús es fa saber que n'hi haurà les campanades per això en un espectacle en un triàngul, en un premi. Eso que es ardor. Farem els 12 raions i els 12 gallardons. Yeah.